Vet aquí una vegada que en un poble, a dalt de tot hi havia una muntanya que deien que era molt misteriosa. I sabeu per què ho deien? Perquè aquesta muntanya cantava sempre una cançó que feia així. El árbol de la montaña, oh, el árbol de la montaña, oh. I és clar, quan les persones passaven i sentien que aquella veu tan a prop de la muntanya, s'espantaven i fugien corrents. Però un dia va arribar en aquell poble i en aquella muntanya un nen que es deia Víctor. I al Víctor li agradava molt cantar. Així que quan va sentir aquella veu, no va tenir por, sinó que volia saber qui era. I va decidir anar més a prop de la muntanya. Però quan estava a punt d'entrar per un foradet que hi havia a sota de la muntanya, va aparèixer una persona que li va dir: «No, nen, no entris!» Era la Ramona, era una velleta del poble, que tothom deia que era molt sàvia, i li va dir: «No, no entris, que no veus que hi ha segurament un fantasma o un monstre o una bruixa que canta aquesta cançó, no entris!» I el Víctor li va dir: «Però és que jo vull saber qui és!» «Oh, d'acord, jo ja t'he avisat, però escolta'm, si surts, m'ho expliques tot, eh? Oh!» I se'n va anar i es va quedar amagada en un racó. I el Víctor, que no tenia tanta por i no sabia per què la gent tenia tanta por d'una cosa que cantava, va decidir entrar en aquell foradet que havia vist. Era una cova que hi havia dins de la muntanya i al principi era tot molt fosc i aquí sí que el Víctor va tenir una mica de por. Però va entrar i va entrar i va continuar i va continuar i al final de tot va veure una llum i de sobte va veure un arbre. I quan es va apropar, la veu encara es va fer més forta. El árbol de la montaña, oh, el árbol de la montaña, oh. I el Víctor es va quedar tot parat. Però, qui canta? Si aquí no hi ha ningú, només és una cova amb un arbre. I aleshores la mateixa veu que havia cantat va dir: «Víctor, felicitats! Soc la muntanya, sorpresa!» I el Víctor es va quedar tot parat. «Una muntanya que parla?» «Sí, i a més, tinc una sorpresa per tu. Mira, fa molt de temps que canto aquesta cançó perquè vull avisar les persones que dins meu tinc aquest arbre i aquest arbre és màgic, com jo». «Ah, sí? I per què?» va dir el Víctor. «Perquè aquest arbre dona uns fruits que ajuden amb el mal de panxa. És un fruit que és com una medicina. Mira, i com que t'has atrevit a entrar fins aquí, te'n regalo un, per tu». I el Víctor es va quedar super sorprès i va dir: «Gràcies, el portaré a la meva mare, que a vegades li fa una mica de mal la panxa». «I tant, emporta-te'l i gaudeix-lo. Adéu, Víctor. Adéu, muntanya. Adéu, gràcies». I el Víctor, molt content, va sortir fora. La velleta, que s'havia quedat amagada, va sortir de nou quan va veure el Víctor amb aquell fruit. «Però, què és això? Què és això?» «Me l'ha regalat la muntanya. És que a dins seu hi ha un arbre que és màgic i amb aquestes fruites es cura el mal de panxa». «Oh, no em diguis! Doncs al meu poble hi ha molta gent que té mal de panxa. Jo també aniré a buscar més fruites». Sí, ves, la muntanya és molt simpàtica». «Oh, molt bé, gràcies, Víctor. Adéu, adéu». I així el Víctor es va endur el fruit a casa seva i l'àvia, sabeu què va fer? Va avisar a moltes persones del seu poble perquè l'ajudessin a agafar, quan més fruits millor. I van anar seguint la cançó. El árbol de la montaña, oh, el árbol de la montaña, oh. I com el Víctor van arribar a veure l'arbre i les fruites. I la velleta va dir: «Correu, agafeu quantes més fruites millor». Però una persona va tenir una idea i va dir: «No, agafem tot l'arbre i així tindrem sempre totes les fruites super a prop i no caldrà que anem a dins de la cova cada cop». Sí, arrenquem l'arbre, agafem-lo. «Oh, però voleu dir?» I la muntanya deia: «No,
però les persones tenien tantes ganes de tenir aquell arbre que no l'escoltaven i van agafar un ganivet i van tallar l'arbre. I quan el van tenir tallat, el van carregar sobre seu i se'l van emportar al seu poble. Allà van fer un forat i el van plantar. Però sabeu què va passar? Que com que a l'arbre li havien tallat les arrels, aquelles branques que van per sota la terra i que xuclen l'aigua i donen tanta vida als arbres, com que no tenia això, l'arbre, al cap de molt poc, es va morir i no va donar cap fruita a les persones. Dies més tard, el Víctor, que ja s'havia menjat la seva fruita, va voler anar a buscar una altra. I va dir, oh, vaja, no sento la veu, que estrany. Vaig a veure si igualment puc trobar una altra fruita. I quan va entrar dins de la muntanya, va veure que no hi havia arbre, ni fruites, ni res. Que estrany, va pensar el Víctor. I tampoc se sent la veu de la muntanya. Aniré a preguntar a aquella amiga meva, la Ramona. I, a poc, va anar cap al poble. Allà es va trobar que les persones estaven molt tristes. Què ha passat? Mira, Víctor, vam voler agafar més fruites i al final vam decidir agafar l'arbre perquè vam pensar que seria més bona idea. Però mira, hem plantat l'arbre i se'ns ha mort. Oh, no! Sí, i ara ja no podem curar-nos el mal de panxa. Però el Víctor aleshores va tenir una idea. Sabeu què? Mireu, quan jo vaig menjar-me la poma, aquell fruit de l'arbre, a dins hi vaig trobar, mireu, una cosa molt petita, molt petita, molt petita. La meva mama em va dir que es deia llavor i que això, si ho plantem, sortirà un arbre també. Què dius ara? Com un arbre pot sortir una cosa tan petita? Que sí, l'hem de posar sota terra i posar-hi aigua i cuidar-la molt. Què diu ara? Quina bogeria! Un arbre d'una cosa tan petita. Sí, mireu! I així va ser com, al cap d'un temps, van fer un forat, el van tapar amb terra i li van posar molta aigua. I van passar molts dies. I primer només va sortir una fulleta, i després 2, i després 3, i 4. I va créixer una petita planteta que amb el temps, molts i molts anys, es va transformar en un arbre. Oh, tenia raó! Oh, sí, tenia raó! Mireu, és un arbre com el de la muntanya! Sí! I quan va arribar la primavera, l'arbre es va omplir de flors. I quan encara va fer més calor i va arribar l'estiu, l'arbre va començar a donar molts de fruits, com aquell que la muntanya havia regalat al Víctor. I ara sí, el poble tenia un arbre en el qual podia anar a buscar les fruites sempre que volia. I el mal de panxa en aquell poble definitivament va desaparèixer. I aquesta és la raó per la qual avui dia les muntanyes no parlen, però els arbres encara són molt màgics. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.